El passat diumenge 26 de setembre es va celebrar la novena edició de la Fira del Comerç de Sant Fost, organitzada per l'Associació de Botiguers amb la col·laboració de l'Ajuntament a les instal·lacions del Pavelló 2. Un gran mural, reproducció del cartell de la fira, rebia els visitants que van començar a arribar a partir de les 10 del matí. Els botiguers obren avui les portes dels seus establiments per fer doncs, la demostració del que poden oferir-nos amb les seves botigues. La valoració que fem de la fira aquest any és molt bona, rècord d'assistència de moment i rècord d'estar muntat. Hi ha 36 expositors, més els que tenim aquí fora. La fira es va inaugurar formalment a 11:15 amb la tallada de cinta de mans de l'alcaldessa i el regidor de Comerç Urbà. La fira va aplegar uns 3.000 visitants al llarg de tot el dia que van poder visitar la trentena d'expositors que van mostrar els seus productes i serveis, a més d'organitzar algun tast i demostracions. A l'interior del pavelló s'hi aplegaven estants de botigues d'alimentació, de productes de la llar, roba, estètica i perruqueria, jardineria i restauració, entre d'altres. Es podia comprar pa, tastar caves i vins, demanar informació d'assegurances, trobar empreses de serveis per a la llar, de pintura i fusteria, observar una sessió de maquillatge o de pentinat, triar un matalàs o una bicicleta, trobar un obsequi o roba, una gran varietat de productes i serveis a l'abast de la mà. Ja a la tarda es van repartir els premis als expositors. El reconeixement al comerç més atent va ser per Alimentació Calacati. El millor estant va ser la perruqueria Azabache. Animacions Mandarina va rebre la distinció a l'estant més generós. I per últim, la peixateria Calaïsa va ser escollida l'estant més decoratiu. L'Associació de Botiguers va sortejar entre els seus clients un viatge de cap de setmana per a dues persones a Andorra. L'afortunat va ser Josep Comas. L'associació i l'Ajuntament continuen treballant per la promoció del comerç de proximitat a Sant Fost. La gente está muy contenta, ha habido unas perspectivas antes del inicio muy buenas. Y todo el mundo se ha renovado y tienen ganas de hacer muchas cosas. Está bien organizada, que bueno, que tenía mucha gente, está muy animada. Pues para que vea el pueblo de San Foca, aquí hay comercio, hay peluquería, hay muchas cosas que no tienen que ir a Mollet ni a otro sitio y que también sabemos hacerlo bien y aquí venimos a demostrarlo. Durant tot el dia, els més petits van gaudir d'un inflable situat a l'entrada del recinte. La jornada va resultar agradable i exitosa, tant per als organitzadors com per als visitants. Bé, i com a últim, doncs, donar les gràcies a tots els botiguers de la població per la seva col·laboració. Moltes gràcies a tots i us esperem a la pròxima edició.